Tornem a estar aquí en aquest ja famós camp d'oliveres que segurament ja tots coneixeu. Bé, en el confinament és el que té, no ens podem moure massa. Per què he tornat avui aquí? Sobretot per veure doncs, tots aquests camps, no? Que ens recorden ni més ni menys, no? Que a Van Gogh. No? Tothom té al cap aquests famosos camps d'oliveres de Van Gogh, amb aquest sol tremendo, no? que ocupa tant en els quadres de Van Gogh. No? El sol, per ell, per Van Gogh, és el símbol de Déu, perquè ell era molt religiós. Per això pinta tants girassols. No només perquè els girassols giren seguint el sol, i el sol és la bellesa, el sol és Déu, per tant l'artista va seguint la bellesa, sinó també perquè, per exemple, a Gauguin li agradaran molt els girassols, perquè és la flor nacional de la família que ell tenia, sobretot per part dels seus pares, que era del Perú. Llavors li decora l'habitació de Gauguin, quan Gauguin ve a Arles l'any 1888, li decora amb girassols. Per tant, podríem dir que Van Gogh, com els romàntics, quan vaig venir aquí, recordeu que vaig parlar del romanticisme, doncs també per ell la natura és un símbol diví, és verdaderament un sentiment també molt romàntic, no? L'olivera, el xiprer no n'he trobat per aquí, però n'hi ha molts, no? El xiprer és una cosa que ens teletransporta cap a Déu, no? És l'arbre que realment ens fa sentir que ens elevem cap a Déu, no? I per tant és el símbol de la unió entre l'home i Déu. El sol, la lluna, el segador, no? El segador que fa, com aquí veieu, no? Aquest camp segat, aquest camp treballat, el camp de l'home que es connecta amb la natura a través del camp. El segador és molt important per Van Gogh, el pagès, el que treballa el camp, òbviament, la natura com a obra divina, però també sempre amb aquesta al·legoria de la siembra i la siega, com es diria en castellà, perquè el seu pare era un pastor calvinista, òbviament holandès, i ja de ben petit va sentir aquests discursos que feia el seu pare respecte a l'al·legoria, també en paràboles de Crist, del que és això del sembrar i del recollir. No? Això és una al·legoria molt cristiana. Per tant, per què Van Gogh sempre ens fa aquestes maquíssimes oliveres, aquest maquíssim cel? Doncs perquè és l'obra divina, perquè és l'obra divina, i ell se sent, bàsicament, ell el que se sent és unit a això. És a dir, el seu esperit s'uneix en aquesta natura, se sent absolutament una única cosa, sent l'energia de la creació. Per això el gest de Van Gogh és tan expressiu, és un gest únic, és el primer gest que s'independitza de la imitació, és un gest que expressa i que no imita, és un gest que expressa aquesta energia vital, aquest amor universal, que és l'amor de Van Gogh cap a la natura, cap a Déu i cap a la creació en si. El quadre més espectacular en aquest sentit, no? És la nit estrellada, on veiem un xiprer, on veiem una església, on veiem una estrella, tots ells elements simbòlics de Van Gogh. Això i molt més a les meves classes de dilluns i dimecres a les 5. I atenció, que d'aquí 2 setmanes comencem un nou curs. D'aquí poc us indico de què va.